Cagliari, le da 21. Aparte, más o menos del día. Primer nomenament de jutgessa jutge de pau, expedient secretaria 2018/55. Proposem el nomenament del nou jutge de pau a Amella. L'anterior jutgessa va renunciar el passat 6 d'abril i a partir d'aquí va iniciar el procediment per la seva substitució, amb els conseqüents anuncis oficials i període d'exposició pública per rebre sol·licituds. Acabat el període, només hem rebut una sol·licitud, que és la del senyor Jordi Cedó Soler, la qual compleix totes les condicions legals per ocupar la plaça. Per tot això, avui proposem el nomenament de Jordi Cedó i Soler com a nou jutge de pau de la Amella del Vallès, per la qual considero que millora la proposta. Vull dir la paraula al Jaume Durany, que no ho sabem, no s'ha excusat. Francesc Soler sí que s'ha excusat, està de viatge, per tant, té la paraula. Bé, em sembla una decisió prou encertada, bona tarda. Em sembla una decisió molt encertada i espero que la seva tasca flueixi com totes les altres tasques que ha fet ell. Perfecte. Nosaltres ho promogués. Amb l'amistat que jo tinc amb el Jordi li vaig proposar, bé, vam començar a fer tots els passos i al final, doncs, si ho votem, doncs espero perquè sigui en un futur el nostre jutge de pau d'aquí d'Amella. Votem? Votem la proposta, sí. El segon punt de l'ordre és licitació a la contractació del subministrament, instal·lació i manteniment de gest artificial a cada pogol municipal de la Amella del Vallès, mitjançant arrendament financer, expedient de secretaria 2018/72. La paraula de la senyora d'Esport que ha de posició de la proposta. Com tots sabeu, la gestió del camp de futbol Josep Costa es va instal·lar fa uns anys, concretament el 2007. Així doncs ha complert una llarga vida útil i ha arribat el moment de substituir-la per una de nova, que a més a més és de nova generació. Atès que en els darrers anys la gestió artificial ha evolucionat molt i molt en qualitat i prestacions. L'esport en la nostra societat compleix una triple vessant: l'esport i salut, l'activitat esportiva i els hàbits saludables milloren la nostra vida, la qualitat de vida. L'esport són valors, companyonia, esforç, constància, superació, treball en equip, respecte. Tot això s'aprèn i es fomenta amb la pràctica esportiva i per això és tan important l'esport bàsic. I l'esport també és promoció i imatge perquè els nostres clubs porten el nom del municipi arreu. Per tot això és molt important tenir les instal·lacions esportives a l'alçada i per això des de l'Ajuntament continuarem donant suport als clubs i entitats esportives de l'Amella. En aquest sentit, demanem el vostre vot afirmatiu en aquest punt, ja que és la compra i instal·lació de la nova gespa artificial del camp de futbol. Es tracta d'un preu de licitació de 245.000 euros, més IVA inclòs, i que es realitza com a arrendament financer en opció de compra, de tal manera que l'Ajuntament pagarà durant els propers 8 anys un màxim de 31.000 euros anuals. Això és l'explicació una mica.
Bé, he repassat els documents de l'expedient i em faig una mica un embolic, perquè si bé el projecte de la substitució de la gespa ens diu en una pàgina que val 196.000 euros i va incloure 76.600,73, en un altre capítol del pressupost passem a 203 i després passem a 205.000 més 43.000 euros. M'agradaria una aclaració amb tot aquest procés, amb tota aquesta documentació. Jo crec que suposo que hi ha uns certs interessos que es paguen, no? De l'arrendament. Que per això suposo que si interessos que no paguen més. En 3.000 euros d'interessos. Des de 40.000 euros d'interessos. És un arrendament, o sigui, per això es paguen 8 anys i l'última quota és un bon repte, ja ho és. I l'última quota és l'última que era. Sí, Javier. Sí. A veure, el valor del contracte són 206.000 euros de base i 44.100 euros de base. Aleshores, són quotes mensuals. Inclouen ja tot el finançament de l'operació. El dret de compra són 1.000 euros, que en el seu cas l'Ajuntament quan arribi un moment decidirà si l'exerceix, perquè aquests 1.000 euros serien una inversió, òbviament, seria una partida diferent. Aquesta és una partida d'arrendament en capítol 2, i en canvi aquests 1.000 euros, si han arribat en un moment, si es decideix la compra, seria el capítol 6 d'inversió. I es fa 8 anys, tracta perquè es coincideix amb la vida útil del terreny i clar, evidentment, si vols voler un termini més baix, les quotes li diuen. Jo em fixo en el 196, que després el mateix projecte es contradiu. On són aquests 196? A la pàgina, a l'apartat 1.1, dades generals del projecte, parla d'un pressupost d'execució per contracte que porta l'IVA inclòs de 196.000 euros. Jo per fer l'informe he fet servir lògicament els plecs de condicions i aquest document potser no són els plecs. No, aquest és el projecte. El mateix projecte al final del resum de pressupost diu que puja 203.868 del PEC, o sigui, pressupost de contracte que incorpora el 21%. I llavors en els plecs de condicions passem a 205 més 43, o sigui, 206 més 43, que ens anem a 249.000-250.000. Per tant, estem suposant que paguem 50.000 euros d'interessos sobre 200.000, 25%. Clar, jo és que a l'experiència aquesta dada del projecte no la tinc. Jo pressupost de licitació 205.000 euros. Sí, sí, això ho posa en el plec de condicions, però en el document de projecte, el que està penjat en el mur. Aquesta és la primera dada. Si ara et mires el resum de pressupost, veuràs que és diferent aquesta. És una mica una embolica. Seria raonable. Llavors passa algú. Si no els tens, tens el projecte? No.
ingressos són 25%. No, no, no. No, no, no. Us feia la puntualització perquè la llegida de la documentació és contradictòria en ella mateixa. Està clar, sí, aquesta cantina de diners ha de ser amortitzada en 8 anys, han de recuperar la lloguer d'aquests diners. Però... Som 7 anys, 8 anys. Després, des del punt de vista polític, dir que evidentment la gespa del camp de futbol cal canviar-la, que nosaltres estaríem encantats de votar a favor, però tot sembla indicar que si veien aquests interessos i hi ha aquesta quantitat amb escreix del que hem de pagar, llavors en rasca molt el pressupost general, on estem invertint 700.000 euros al parc de Maria Lluïsa, on estem fent tota una sèrie d'inversions que fa que això d'aquí nosaltres no entenguem com fem aquestes inversions que nosaltres considerem secundàries o bé no prioritàries en el conjunt del pressupost, malgrat que aquesta sí. Per tant, votar en contra a nosaltres no ens deixaria satisfets i ens sembla que el millor és que ens abstinguem. Atenent a la quantitat de despesa que s'està originant amb la resta del pressupost que n'hi hauria si sumem partides per tirar endavant habitatge social, que és la nostra prioritat en aquest moment. És molt desagradable que barregi el tema d'habitatge social amb el canvi de la gespa del camp de futbol. Però aquesta paraula de l'habitatge social, tranquil, que seran reportes en el seu moment. No veig que hi hagi res de desagradable amb el fet que nosaltres diguéssim que és una despesa. Si no tinguéssim el centre esportiu d'Illa Activa, que paguem 286.000 euros a l'any, doncs podríem fer altres coses. I clar, i altres idem que podria dir-te. No sé per què m'ho dius això de l'Illa. No, això ho dic per dir-te una cosa més. I ara quan farem la creació d'un altre centre, també farem front, sabrà que és molt rectificat, sabrà que el dius. Però, per exemple, la gespa té 11 anys d'utilitat, que fa més de 3 anys que els clubs que l'utilitzen els estan intentant jugar. I hem trobat el moment que financerament hem pogut, sense que estigui fent deutar l'Ajuntament de cap de les maneres, i ara ho podem fer i ho fem ara. Sincerament és bo. Sí, no ho poso en dubte. El que sí que poso en dubte són les inversions astronòmiques que es fan en altres llocs. Considero sense cap raó. Això és el motiu de la nostra abstenció, si no votaríem en contra, si no estiguéssim d'acord amb la gestió.
clar, que votessin en contra sobre les inversions que no t'agraden, que no us agraden, vale, però aquesta que ja, tu mateix em dius que és necessari, la votes en contra, bueno, és el teu sentit. No, no, no us escolta bé, no? No he dit que la votem en contra. Bueno, està llista, és igual. No és igual, no és igual. A mi m'agradaria que votessis a favor. Jo dic, podríem votar a favor quan la resta del pressupost és una cosa equilibrada i que no d'això. Per tant, aquesta abstenció és en protesta formal del pressupost que vam aprovar fa 3 mesos i que això no es recollia. Passarem a votar a la proposta. Per la contratació del subministrament d'instal·lacions i manteniment d'una xarxa sense fils del sistema de videovigilància del municipi de l'Almeria de Vallès, expedient Secretaria 2018/76.
càmeres, els quals tenim, tenen zoom i que pot haver-hi també un control de cotxes, d'accidents, com pot haver-hi situacions més complicades. I també la policia podrà tindre un control més, seria més actual. Aquesta és la carretera de Preciós, una càmera de gent, i en Cultiva, bé, bé, no. L'escola Martí, que porta tot el carrer d'Antonia de Caldes, la plaça d'Ajuntament, una banda aquí de 180 graus, la rotonda de Can Quico, aquestes càmeres són importants pel foc que tenen. Us teniu aquí el col·lectiu, l'escola de Tingles, aquí hem canviat dues, veu, les 6 de 7. Després n'hi ha una, que és l'única PTT, que està a la rotonda, aquesta és giratòria. Està a la rotonda d'entrar al poble, que es pot controlar des de la rotonda fins al carrer, que és el Sant Jordi. Tenim els dos punts. Aquí, com podeu veure, el projecte inclou subministrament i manteniment de la xarxa i de les càmeres durant la totalitat de l'adjudicació. Estem parlant d'un projecte de 5 anys de rèntic, el pagament serà 60 quotes i parlem de 234.700 euros més IVA. Això, com vam dir l'altre dia, és que es fa una xarxa Wi-Fi o WiMAX, que depèn del... aquí, hosti, es fa una nova. I aquest és un plan general, on veieu els quatre colors de baix per totes les càmeres. L'associació de barris estaven també intentant insistir molt en tots els punts de barris que no teníem vigilància i que teníem fins ara tenien la qualitat de la imatge possiblement amb moltes més problemes que ens han fet a les rotondes o a l'escola Bertí. Quan hem anat a veure la imatge ja no té la definició que tenen aquesta, per tant estarem més informats de la gent que no sigui cívica per intentar controlar-ho. Quan se sàpiga que això està funcionament estarem una mica més junts, però que serà impossible estar 100%, però almenys ja és una gran que... Jo vull fer una prèvia i és una mica amb els vostres informes. Quan acabeu els informes, al final de tot l'informe, el Javier posa la fiscalització dels punts amb observacions o amb observacions. Jo trobo a faltar, i entenc que els serveis que presteu vosaltres tant de secretaria com d'intervenció són una mica passats o raonats cap a que nosaltres puguem prendre opinions més o menys favorables al que s'està fent, o bé que garanteixin el procediment que s'està portant. I això ho dic per aquest punt, per l'altre, i una mica en general, trobo faltar en aquests informes jurídics i els informes d'intervenció un paràgraf clar, molt clar, que ens garanteixi que el procediment seguit, tu ens indiques de manera molt detallada, Samantha, el procediment que cal seguir per tramitar una d'aquestes coses, però jo demanaria més el fet de és favorable o no és favorable. No sé si m'explico. O sigui, una mica, aquest és tot el recorregut que cal fer amb el tràmit d'una d'això, però qui em diu a mi, quin assessor de l'Ajuntament em diu a mi, si el que s'està fent és favorable o no és favorable. Jo ho dic una mica perquè ens costa moltes vegades amb llenguatge tècnic jurídic, ens costa entendre el que arribem. A mi m'agrada quan parles, per exemple, tu dius resultat de l'informe amb observacions,
costa trobar les observacions, o és tot una observació, però m'agradaria veure la paraula favorable o desfavorable en aquest sentit. Penso que és una mica l'assessorament que hem de rebre els regidors, perquè al final sou un secretari interventor de tot l'Ajuntament. Jo us ho demanaria amb tota l'humilitat i sense que us ho veu absolut pel comentari. Després, agrair al senyor Jaume regidor la tasca, que em sembla una tasca molt correcta, però que entrem en una discussió que és universal, seguretat una mica versus llibertat, en el sentit, diríem, com més seguretat es té, segurament els teus drets queden més afectats, i en qüestió d'intimidació i tot això. Em remeto altra vegada al que hem dit abans, és a dir, ens agradaria, segurament ens agradaria, perquè hi ha diferents opinions entre la llibertat i la seguretat, diríem, entre el sentir-se observat i el sentir-se segur, diríem. És una discussió que segurament no és fàcil de resoldre, nosaltres no la tenim massa ben resolta, personalment cada un i tot això. Entenem que la seguretat és una virtut i que ens agradaria votar-hi a favor, però remeto el que he dit abans anteriorment i m'agradaria que no t'ho prenguessis malament, perquè valorem moltíssim la tasca que has fet. Ens abstindrem per la mateixa raó, és a dir, perquè arrosseguem una quantitat d'inversions que creiem no necessàries i ara ens trobem davant d'una inversió que segurament seria necessària, però per aquesta manca de coherència dintre del mateix pressupost nosaltres preferiríem l'abstenció. Repeteixo, i a més ho dic molt carinyosament i de manera humil, m'he llegit tot el document i penso que és un document elaborat, és un document pensat, i ens encantaria votar-t'hi a favor, igual que ens hauria agradat votar a favor de la renovació de la gespa artificial. Però des d'un punt de vista polític, nosaltres ens trobem davant d'una dicotomia, és a dir, no hem arrepenjat un pressupost perquè fa un desplegament d'inversions que ho pagaran, diríem, propers governs, i en aquest cas, doncs, diem, mira, feu el que creieu més convenient en aquest sentit. Però repeteixo, i m'agradaria que vostès en pacte, que el nostre grup reconeix la feina i la valora que heu fet, tant la teva com la de la regidoria d'Esports, en aquest sentit. Un últim dubte. Quan em llegeixo l'informe tècnic de la policia local, parla i diu que les ubicacions de les càmeres de lectura de matrícules són, entenc que tindria que dir seran, i posa tot d'emplaçaments. I passo fulla i diu, les ubicacions de les càmeres ambient són totes unes altres. La pregunta és, coincideix això amb el que s'ha fet? Sí. És senzillament aquest detall. O sigui, diríem que hi ha coincidència, perquè com que no contrasta, no és igual. Bé, jo no he de repetir perquè veig que no ens posem d'acord, vull dir, vostès teniu el vostre estil de fer les coses, nosaltres les nostres, nosaltres som humans, cadascú fa el que cregui que ha de fer, i bé, nosaltres intentem complir amb el nostre programa de govern i quan hem pogut, ho hem complit. Ojalà que haguéssim pogut fer-ho dos anys abans, però bé. No sé si m'explico prou bé. Fa una inversió de 700.000 euros al parc de Maria Lluïsa a base de jocs d'aigua i tal, una qüestió totalment insostenible, fa de manera que nosaltres ens retractem i digueu, no us diem que no, creiem que és necessari, però estaria molt bé que tots aquests finançaments que estem pagant, en aquest sentit, 50.000 euros a la gestió del camp de futbol, no sé quants aquí, no ho he calculat, podrien ser segurament molt més econòmics si no tinguéssim altres inversions molt poc raonables. Sentit, nosaltres ens posem. Sí, jo quan el nostre amic Jordi Pousa va fer la iniciativa de 7 milions d'euros, a mi també em recava molt d'això, però com que creia que era un equipament que faria servir molta gent, doncs no em vaig abstenir, vaig votar a favor. És la manera de pensar teva i la nostra. I la respecto, vull dir, la respecto. Penso que no m'explico gens bé, perquè sí que després ve perquè ens estàs matxacant amb el parc de Maria Lluïsa. El parc de Maria Lluïsa és un parc que ha de gaudir el poble, vam tindre la ventada fa dos anys o tres ja, hem anat treballant en el projecte i quan hem tingut
finances, pues, ho hem pogut tirar endavant. I ara començarem a fer una altra una inversió de 200 i pico de mil euros llars de faltar carrers, que ens fa falta pues, tres vegades més. Però bueno, de moment comencem per aquí i anirem avançant endavant. I les voreres, que diu algú que s'acosta a la direcció, que aixequem les voreres. Bueno, pues, aixequem les voreres quan tenim mitjans per fer-ho. I així ho farem. No farem res que no tinguem mitjans. El que no volem és endeutar l'Ajuntament més del que està. I això ho estem aconseguint. Sí, gràcies per l'atenció i pues passarem a votar la proposta. Molt bé, gràcies. Doncs passem al punt número 4, que és la modificació normativa de piscina d'estiu, expedient d'esport. Es proposa aprovar la modificació de la normativa de les piscines d'estiu de l'Ametlla del Vallès, que forma part de l'annex 2 de la normativa específica d'ús dels diferents espais esportius i elements de les instal·lacions esportives. Annex que forma part del reglament d'instal·lacions esportives municipals aprovat pel ple municipal. En el punt 10 de la normativa de les piscines municipals, a la part es permet, on diu, restar en recinte amb altra roba que no sigui el banyador i fer doblets, haurà de dir restar en recinte amb altra roba que no sigui el banyador. Segon, publicar l'acord de l'aprovació de la modificació amb el dèficit de la mateixa en el millor oficial de la província, no produir la modificació a efecte jurídic en tant no hagi transcorregut 15 dies a comptar des de l'endemà de la publicació. Així mateix, ha de publicar-se en el deure d'anuncis de l'Ajuntament i en el millor oficial de la Generalitat de Catalunya. La referència del millor oficial de la província en què s'ha publicat internament el text. Així mateix estarà a disposició dels interessats de l'escola electrònica de fet ajuntament. Tercer, remetre a l'administració de l'Estat i de la Generalitat de Catalunya en el termini de 15 dies des de l'aprovació, l'acord d'aprovació definitiva i còpia íntegra i fefaent del text de modificació de l'ordenança, o si s'escau la certificació que acrediti l'elevació definitiva de l'aprovació inicial, així com la còpia íntegra autenticada dels mateixos. Notificar el present acord al Departament de Comunicació. Molt bé, gràcies. Passo la paraula a la regidora de Joventut i Comunicació, que ha portat aquest debat endavant. Bueno, com bé ha llegit la secretària, avui bueno, portem a aprovació aquest canvi del punt de l'ordenança normativa de règim intern de les piscines municipals, que bueno, com suposo que tots sabeu, ha donat bastant de parlar aquests últims mesos. Sí que m'agradaria explicar una mica com ha anat tot, que deixar ben clar tots els passos que ha fet l'Ajuntament i explicar una mica com s'ha dut a terme i finalment els resultats. Com bé sabreu tots, a finals de l'estiu de l'any passat vam rebre a l'Ajuntament dues instàncies de dues dones diferents que demanaven que, sisplau, es canviés el punt de la normativa que actualment deia que no es podia fer dobles a les piscines. Bueno, nosaltres, davant d'aquesta demanda i com a conseqüència que l'Ajuntament no disposem d'un departament que ens pogués assessorar no? i que es dediqui a temes de... Bueno, al final que siguin experts en temes de gènere i igualtat i tenint en compte que era un tema pues, bastant complex i... Bueno, per tot això vam decidir doncs, fer la consulta a l'Observatori d'Igualtat de Gènere però bueno, simplement amb l'objectiu de consultar-ho a gent experta i que ens assessorés en el tema. Com us he passat abans, els vam enviar un correu explicant-los una mica que ens havíem trobat amb aquesta situació, que se'ns havia demanat que es canviés el punt de l'ordenança de que podria fer dobles i bueno, la contestació nosaltres els vam dir que si bueno, que una de les possibles solucions que trobàvem tenint en compte que nosaltres l'Ajuntament rebíem l'opinió d'aquestes dues dones que volien que es pogués fer dobles però per altra banda també vam rebre l'opinió de moltes altres dones veïnes de l'Ametlla jo personalment, trucades en les quals doncs, bueno, eren dones que consideraven que en una piscina pública doncs, no s'havia de permetre fer dobles. Davant d'aquestes diverses opinions, des de l'Ajuntament bueno, vam considerar que era oportú que fer la consulta a un observatori d'experts en el tema i bueno, des de l'observatori se'ns va contestar que, bueno, que els semblava molt bé textualment que els consultés a la població a l'hora de modificar la normativa, però sobretot van remarcar bueno, que només es tingués en compte l'opinió de les dones, que eren
les afectades. Òbviament, nosaltres, després de rebre aquest correu i considerant que era la millor opció, ja que, bueno, igual que hem fet en altres temes que nosaltres considerem importants pel poble, doncs vam decidir fer una consulta, en cap cas un referèndum, simplement una consulta, un procés participatiu més dels que fem a l'Ajuntament, com hem fet per decidir noms de carrers, com hem fet l'any passat amb el tema dels pressupostos participatius, doncs obrir una consulta en la qual poguessin votar totes les dones de l'Ametlla majors de 16 anys, ja que considerem que totes les dones que viuen a l'Ametlla són potencialment usuàries de la piscina i que en qualsevol moment doncs, en poden fer ús, i per tant vam considerar que era oportú i pertinent doncs, que totes les dones de l'Ametlla poguessin votar. A partir d'aquí, el dia 25 de maig, vam obrir la plataforma online perquè es pogués votar. En aquest podien votar totes les dones empadronades a l'Ametlla i majors de 16 anys, i va estar oberta fins al dia 10 de juny. Els resultats que van sortir, volia remarcar que abans de fer la consulta, l'Ajuntament, el consistori, ens vam comprometre que els resultats fossin totalment vinculants i que, per tant, el que decidissin les dones doncs, fos el que, bueno, seria el que nosaltres aplicaríem. I ens vam comprometre també que la normativa ja estigui canviada quan s'obrissin les piscines aquest any, és a dir, aquest dissabte. I per això, òbviament, avui aportem aprovació a aquesta modificació. Els resultats de la consulta van ser que hi va haver una participació de 379 dones, 231 de les quals van votar que sí, que estaven a favor de canviar la normativa i que per tant es pogués fer dobles, i 148 que no. Per tot això, doncs avui portem a aprovació aquest canvi de la normativa, però sí que per acabar m'agradaria remarcar que bueno, nosaltres estem una mica sorpresos per tot el caire que ha agafat. Al final nosaltres considerem que hem escoltat a la població, hem escoltat, totes les dones han pogut dir la seva i al final el que ha fet la majoria és el que hem fet. També volem remarcar que sembla que siguem en alguns moments, bueno, ens ha semblat que fóssim el poble excepció, que a tots els pobles es pot fer dobles, i bueno, el 9-9 va sortir el divendres passat i nosaltres ja havíem fet abans un estudi d'altres municipis del voltant i d'arreu de Catalunya i hi ha moltes piscines que ho tenen prohibit. Simplement remarcar que no som un poble excepció, però sí que estem orgullosos de, bueno, de ser un exemple de que canviem la normativa i bueno, en definitiva jo diria que ja ho he explicat tot. I per acabar, que també es van donar especulacions de que havíem seguit tirant la consulta endavant en contra del síndic de Greuges, en contra de l'Institut Català de la Dona. Bueno, nosaltres hem repartit el correu que vam rebre de l'Observatori, que depèn de l'Institut Català de la Dona. També us hem repartit una mica la contestació que li vam fer al síndic. El síndic ens va trucar posterior a que nosaltres li enviéssim la resposta explicant-li una mica tot com havia anat la consulta, per què s'havia fet i tot, i ens van dir que cap problema, que s'havíem amb la consulta i que quan acabés ja els informaríem dels resultats. Simplement doncs, deixar clar això i bueno, doncs, ja està, explicar una mica això. Gràcies, senyor Pone. Ell tens la paraula. Passo al Marçal. Sabeu en un lloc que s'ha vingut la provisió del Dobles, doncs faltaria. Hi ha també tota la població, no més la meitat. Per coherència i també per associat amb el que hem pensat al llarg d'aquests mesos, podríem comentar que no estem d'acord amb el camí que ha portat fins a aprovar avui aquest canvi en la normativa. Un dret, per nosaltres, no és demanar permís. De la manera que fer un ús d'un dret no és imposar. Les persones que van demanar el seu dia fer dobles no pretenien imposar a ningú que ho hagués de fer. Tenim la cosa contrària, que sí que hi ha gent que no vol fer dobles i que no volia que ningú més en pogués fer. Això solament es deu, no es deu a aquesta gent que ens tingui dominat unes ganes de prohibir res, sinó per herències doncs, morals, culturals, etc. Crec que així quedarà afectat amb la votació de la Dolors. 140.000 persones van donar suport a la prohibició, que és un 40%, hi va haver molta més gent que va votar a favor que es suprimés la prohibició. 148 persones van donar suport a que es prohibit. Per aquest motiu, en el seu dia, quan va començar a arribar aquesta sala aquest tema, el sistema passat, que va ser, vam demanar en aquell ple, en el que s'hi van portar, que es constituís una comissió d'igualtat, que veiés per fer efectiva aquesta igualtat en tots els àmbits i amb un propòsit d'educatiu.
tractar aquest tema. Per tancar barreres, tancar prejudicis, no només a les escoles, també si cal doncs, al capital de la gent gran. I aquesta comissió, desgraciadament, no va ser molt res més que la vam aprovar en aquell ple. I crec que per temes com aquest és molt important, perquè efectivament no som un poble a excepció. I és un tema que ens afecta més enllà d'una manera concreta, és un tema més ampli i més gran i que cal seguir tractant. Per aquests motius, i almenys per part nostra, vull dir que tenés constància, que votem a favor d'igualar la normativa entre homes i dones, no per caritat o perquè algú hagi donat permís, no per una votació, sinó perquè estem en defensa dels drets que tenim, que són drets universals, i aquests drets que més desenvolupa la llei d'igualtat del Parlament de Catalunya del 2015. Per tant, no creiem que ningú hagi de demanar permís, sinó que també recollir que tothom té dret a fer el que vol, si vol fer dobles o no vol fer dobles, tant sigui home com sigui dona o trans o qualsevol identitat de gènere, que són plurals i són vàries, i que el nostre poble sigui un lloc on queda recollida aquesta llei d'igualtat del Parlament de Catalunya. Bueno, no estem molt d'acord. Jo vaig parlar a la comissió informativa. Nosaltres som els primers que considerem que, bueno, primer de tot que entenem que el tema aquest hauria d'estar regulat ja directament des de la Generalitat. Vull dir que no ha de ser cada municipi al final el que ho prohibeixi, no? I que considerem, òbviament, que, bueno, que és un tema educatiu, que és un tema que nosaltres, des d'ensenyament, doncs, estem donant-li recursos, estem fent temes de, bueno, òbviament, per canviar totes les opinions en contra, que al final és quan nosaltres tenim la nostra opinió. Però bueno, nosaltres hem considerat que al final es tracta d'una instal·lació municipal que té una normativa, no és un espai públic, i bueno, nosaltres hem considerat, tenint en compte les opinions rebudes tant per un costat com per l'altre, que havíem d'escoltar bueno, totes les dones de la manera. No? I llavors sí que us recomanaria, bueno, això ja seria en plan, si voleu fer, que Arenys de Munt, per exemple, que governeu vosaltres a Esquerra, també ho tenen prohibit, podríeu també dir-los, crec que seria una bona iniciativa, com molts altres, eh? Doncs llavors genial. No, no, perquè és un dels pobles que vam trucar i que ho teníem prohibit. Sí, llavors, genial, si no les vam canviar, esperem, a més, esperem que tots els pobles que ho tinguin prohibit facin consulta o no facin consulta, vull dir, bueno, canviïn si és en oportuno, però que al final, vull dir, crec que per les opinions també rebudes, eh? Amb les dones, veïnes, que hem anat fent aquests dies, en general la gent està contenta que s'hagi pogut consultar. Nosaltres estem contents perquè cada vegada, cada procés participatiu que fem augmenta la participació. En aquest hem tornat a augmentar-la i per tant doncs, seguim apostant per la participació, fem processos participatius. I per tots que va molt més enllà del tema polític d'aquí ho érem allà. No, simplement que... Sí, nosaltres com a grup, evidentment, que hem anat allà. Perdó, totalment polític perquè sortiu a la foto tot arreu, amb els sostenidors, amb els morons, vull dir que clar, i el Pere ha revestit de carrer a dins de l'oficina, vull dir que clar. En tot cas, hi ha un tema de consciència nostra. I després m'ha sentit que avui hi ha que posar l'exposició. I en un segon, deixem-me presentar el tema de la consulta i opinió, afirmar hem parlat molt i crec, no comparteixo, i públic una vegada, però entenc que heu gestionat aquest tema. Però em sembla que la frivolitat involuntària amb haver-se tractat i portar-ho a consulta, hem de diferenciar el que és portar a votació, si volem que el bar de Calavenys faci uns bons contigus o un altre, a que si es pot o no es pot fer una pràctica que pot vulnerar un dret fonamental. No estem, si obrim la veda a votacions sobre drets que un que pot votar que no l'ha d'exercir, però que pot prohibir a un altre, estem obrint un camí perillós d'acabar votant un dia coses molt més sonades. Podem votar si la gent no vol que jo vagi allà. Clar, és a dir, quin dret té un a votar sobre el que no pot fer un altre? És un precedent perillós i per això hem estat tan beligerants amb la consulta, perquè entenem que feta segurament amb una intenció que no és la de vulnerar cap dret, però que és perillós posar drets a votació. És una subhasta pública electoral de drets. Entenc que no és una intenció, però té aquest perill. Perdó, per cert. O sigui, tu creus que d'aquesta manera que ho heu fet, no ho trobes a dir, però sí que trobes a dir que
em vinguis a parlar amb mi i amb la regidora del despatx i, sisplau, que canviéssim l'ordenança per l'article d'un decret de l'alcalde. No, no hi ha cap altra opció. O fem així, o faig un decret i ell no canvio. Què té més valor? Fer un decret i canviar-ho per l'article 29? Oi que quan a l'octubre vam anar a obrir el col·legi i vam votar, no va votar la gent de França, de la Comunitat de Catalunya. Doncs jo no he de donar permís a ningú perquè pugui anar a fer dobles. Jo entenc la teva postura i la comprenc, però em sembla important entendre que no s'ha de donar permís per exercir un dret. Llavors, el que seria d'esquerçament era dir, ostres, tenia una normativa que potser no era vostra, potser era anterior, segurament, perquè és una cosa que no sabem com s'ha fet. Doncs mira, ens vam reforçar. I tu fes cas per avançar. Ens vam reforçar, perquè com que teníem els nostres dubtes, truquem a l'observatori i us aconsella el mateix que he tirat a... Però hi ha un setge posterior a un sentit contrari, és a dir, jo trobo que ells mateixos saben que és un tema espinós i no estic criticant que hagués sometit amb la resposta ni molt menys, ni que no ho féssiu a documentats, però fins i tot ells van fer un setge posterior a un tema en contra. Clar, però és molt fàcil, nosaltres, com he dit, nosaltres, com a ajuntament petit, no tenim, per desgràcia, assessors, experts en el tema, nosaltres fem la consulta, l'Observatori d'Igualtat de Gènere, perquè ens assessori. Ens diu una cosa, se'ns envia per correu a més, nosaltres fem la consulta i després, quan es crea tot el... Bueno, tot el d'allò, es tira tothom enrere. Sí, jo no critico la vostra procés... Vull dir que al final estem... És el que ens diu, Marçal, que estem molt d'acord amb que... Ojalà, canvi tot, tothom tingui una mentalitat oberta i genial. Però torno a dir que al final jo tinc la meva opinió com a Dolors Ferrer i com a regidora considero d'escoltar l'opinió de totes les dones. Llavors, al final, vull dir, vosaltres seguiu pensant això, em sembla bé, segurament també teniu una postura més fàcil i nosaltres al final doncs, vam rebre l'opinió de moltes dones usuàries de fa molts anys de les piscines, molt enfadades també i que per altra banda també consideraven que és que ni ho havíem de posar consulta. Per això és tan important per mi el tema de correcte, estem d'acord i per això t'he dit que estem apostant per... Correcte, estem molt d'acord amb això. La persona que s'enfada... Marçal, acabem ja? Sí, però ho respon o no? Sí, sí, respon, però acabem, perquè ja fa molt... Quan el tema amb el tema, acabem el tema. La persona que s'enfada perquè algú s'ha fet dobles, el dret a ofendre existeix, perquè si el dret a ofendre no existeix, tampoc hi ha la llibertat d'expressió. Ara estem vivint un moment en què tenim gent que per parlar, per opinar, està enfrontant-se a processos judicials, enfrontant-se a presó, que s'ha hagut d'exiliar, i això s'ofendre. Sí, la part d'exiliar. El dret d'ofendre existeix. Va, passem a votar la proposta. Ah, i afegeixo, doncs, ja. Precisament, les dues senyores que van venir a entrar a la instància no són residents de l'Ampella i passen... Però veus, ho hem fet tant. O sigui, dues dones que no són residents de l'Ampella 11 mesos a l'any, i només passen un mes a l'any, són els que van més a l'any. Però, com que som... No, però vull dir que ho hem tirat endavant. També podríem haver fet... Què ens expliqueu? No, no. El defecte que casa no resideixin o no resideixin. Però t'afegeixo que no han sigut persones que conviuen els 365 dies de l'Ampella. Perquè sapiguem d'on ve. No sé el que deies abans, si era polític o no polític, jo no ho sé. Però, no sé, no ho entenc. Bueno, he fet això, que és el que ens ha aconsellat, i vaig endavant. Nosaltres ja vam dir al principi que nosaltres tants érem un o sí o no, vull dir, el que decidíssim, i el que es va decidir així. Bueno, votem la proposta, sisplau. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Passem al punt número 5, que és modificació de crèdit 15/2018, crèdit extraordinari expedient d'Hisenda 2018/81. Sí, senyor. El motiu de la modificació és simplement que aquestes partides de despesa no existien en el pressupost inicial i per una qüestió de especialitat qualitativa, és a dir, pel concepte de la partida, no hi havia partides específiques per fer aquestes contractacions. I el finançament es treu d'altres partides.
partides i són, són baixes parcials, per tant el muntant total del pressupost no, no es modifica. I es creen concretament les partides noves, ja dic que no hi eren, una de contenidors, una per i dues per mobiliari, en un cas per un tema de l'adquisició d'una cadira i en un altre cas per l'adquisició d'unes cortines. El muntant total de la modificació és de 15.800. Nosaltres en coherència, res a dir, seguirem votant en coherència. Doncs, que tenim. Sí. Doncs, té una proposta? Tom? Gràcies. Felicitats.